compra, ven, les primes, compra, ven, les rebaixes, un sistema consumista. ¡Cago en tu padre, Manuel! Bon Nadal. Bon Nadal. Us desitgeu disculpin. Les molèsties. Bon any. Bon Nadal? I no compreu el regal més car. No és el millor regal. Regaleu el millor de vosaltres mateixos a tothom qui mereixi rebre-ho. Disculpin les molèsties. Un programa radiofònic.